teatral que veuran, suposo que ja ho sabran, però està basada en fets reals de la Guerra Civil Espanyola, que, com bé sabran, també va succeir entre el 1936 i el 1939. En Josep Gispert és l'autor i alhora director dramatúrgic. En Pep, com li diem nosaltres, en Pep Gispert, actual docent de l'Institut de Santa Eugènia de Girona, també és actor, també podran veure'l seguidament, és qui ha creat aquest grup teatral. Format, és molt variat, des d'una alumna de quart d'ESO, la Clara Figuerola, també 3 alumnes de segon de batxillerat, alguns de diferents instituts de la zona de Girona, com és la Marta Garcia i la Nina Muñoz, professors companys com són en Ramon Vilà, en Sergi Díaz i la Judit Travé, i una persona més veterana, ja retirada, la Pilar Jiménez. Tota aquesta diversitat a la companyia ens ha comportat una harmonia molt particular i una experiència teatral molt enriquidora. Penseu que en Joan Font, que fa segon de batxillerat de socials, ens ha ajudat, a part de ser actor, el veuran, gran actor també, ens ha ajudat molt amb la direcció, fent d'assistent de direcció i dirigint quan en Pep no podia, perquè també actuava. I penseu que, esclar, per un Sergi Díaz o un Ramon Vilà, ve un noi més jove a dirigir-te. I tot això provoca que una riquesa molt bonica, que sigui molt enriquidor per tothom. Ara que ja tot reposa tranquil, sembla tan clara la vida. És tan senzill veure-ho tot des d'aquí, et semblaria mentida. Amb el meu últim alè, amb la mort a les mans, t'ofereixo la fe, l'aire net i clement de l'infern en la llengua dels déus. Amb el meu últim alè prego perquè estimis la vida que et ve, deixa que s'apagui el meu testament, no hi ha foc etern. No, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern. Foc etern, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern. Que s'arribi a fer invisible i que jo ja no sigui paraula, només intuïció de certesa final. No, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern, no, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern.
ja tot reposa tranquil, sembla tan clara la vida. És tan senzill veure-ho tot des d'aquí, et semblaria mentida. Amb el meu últim alè, amb la mort a les mans, t'ofereixo la fe, l'aire net i clement de l'infern en la llengua dels déus. Amb el meu últim alè, prego perquè estimis la vida que et ve, deixa que s'apagui el meu testament, no hi ha foc etern. No, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern, no hi ha foc etern. L'atenció del moviment i després el moure i descent. Els braços s'envoltaran. El pensier